Des de que tinc gust de raó, porto la música dins. Aquí em veieu? A punt de començar un assaig. Però hi ha vegades que en aquest lloc tinc tants records que no puc evitar tornar al passat. I veig aquest tocadiscos i me'n recordo quan estava amb el meu pare. Ell és pintor. I mentre ell es passava hores i hores davant d'una tela, jo jugava per allà. Inclús de vegades mirava els discos i li deia al meu pare que em posés algun. I a poc a poc vaig anar descobrint Pink Floyd, AC/DC, Lluís Llach i tota la música que escoltava mentre es pintava. Els meus pares, al veure que m'agradava tant la música, em van comprar una guitarra. En principi no li vaig fer gaire cas. Però després, a poc, em vaig començar a aprendre. I vaig pensar, estaria molt bé fer les meves pròpies cançons i cantar-les davant de molta gent. Però només era un somni. I ara ja porto 5 discos. Podria dir que he aconseguit part del meu somni. Però no ha estat fàcil. Hi ha hagut molts alts i baixos. Però per sort, moltes més alegries. I aquí estic, esperant els meus músics. Després de tots aquests anys, el que està clar és que sense ells, sense en Xevi, en Toni i en Carlos, això no seria el mateix. És gràcies a ells i a la seva amistat que jo segueixo tenint il·lusió i ganes de compartir amb ells totes i cada una de les alegries que vinguin. Els acabo de donar una bona notícia. Tocarem a l'Auditori de Barcelona. Avui assajarem una mica més contents. Però sobretot, passi el que passi, no deixeu de compartir coses amb els vostres amics. Són una part molt important de les nostres vides.